Hola, què tal? Molt bona nit. Àgora Terrassa presenta una trentena de propostes a partir d'un nou marc de debat i reflexió ciutadà. Les reunions fetes fins ara han permès tancar propostes sobre diferents temes, com ara la qualitat de vida, la cohesió econòmica o la innovació social. Ara caldrà buscar persones o entitats promotores per dur a terme els projectes amb un diàleg neutral i no partidista. Us ho expliquem de seguida, abans del sumari amb altres titulars. La Masia Freixa ha acollit la segona trobada de la xarxa catalana de ciutats innovadores. La reunió vol ser un espai col·laboratiu per compartir les experiències. La Pimec creu que la reforma laboral no fomenta la contractació. Des de la patronal s'afirma que el consum no millorarà fins que les persones amb contractes a temps parcial tinguin ingressos estables. Fa 1.400 anys, les esglésies de Sant Pere van ser l'escenari del Concili Agarenc, una reunió de tots els bisbes de la Tarraconense. Avui, el conjunt monumental ha tornat a acollir una trobada dels bisbes catalans. Domini agarenc en les dues primeres jornades del Campionat de Catalunya femení d'hoquei sala que s'està disputant a la nostra ciutat. Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa capçalen la classificació d'aquesta competició que coronarà aquest proper diumenge el nou campió català. Un centenar de persones participen en la segona edició de la Canicross Terrassa. Daniel Artero va ser el més ràpid en un circuit de 8 km per la zona de Can Bogunyà. El Museu de la Ciència i de la Tècnica ha tornat a acollir una nova sessió de debat Àgora Terrassa. De moment s'han fet 18 sessions amb el resultat de 30 propostes. Després de més d'un any des de la seva creació, aquesta nova iniciativa de participació ciutadana continua convidant els terrassens a opinar sobre la seva ciutat. L'alternativa al debat convencional sobre la ciutat, Àgora Terrassa, presenta uns 30 possibles projectes en una reunió al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. 18 reunions a les 6 taules de treball corresponent als eixos temàtics han permès tancar propostes sobre el creixement col·lectiu, la governança, la qualitat de vida, la cohesió econòmica, la innovació social o l'estil Terrassa. Ara caldrà buscar persones o entitats promotores per dur a terme les propostes, amb un diàleg neutral, no partidista i inclusiu, segons el segell Àgora. Passat més d'un any, ens toca el procés Àgora Terrassa sotmetre'ns a aquest examen crític, a fer balanç públic del que ha estat aquest procés, per d'alguna manera extraure'n els aprenentatges que fonamentin de la manera més sòlida possible el següent pas a donar. En aquesta reunió d'Àgora Terrassa també s'ha proposat un document de compromís perquè s'hi subscrigui tot tipus d'entitats i ciutadans a títol individual. 16 compromisos o punts de llum que simbòlicament s'han escrit en un paper i s'han penjat amb una bombeta. L'Ajuntament o Comissió Impulsora s'ha compromès a mantenir viu aquest espai d'intercanvi d'idees. Aquest ha de ser un espai el que sigui fàcil accedir-hi, plantejar-hi propostes, debatre els seus continguts, en definitiva, un espai per sumar. Hem après que només sumant, encara que sigui des de la discrepància, podem fer créixer i fer més forts els projectes col·lectius i aquest, i només aquest, ha de ser el camí que hem de recórrer junts, persones, institucions, entitats, organitzacions, en definitiva, totes i tots nosaltres. D'aquesta manera, l'Àgora, després de 14 mesos de la seva presentació oficial, s'institucionalitza com un espai de diàleg, neutral i inclusiu, per articular les potencialitats i capacitats de Terrassa, una nova forma de pensar, participar i fer ciutat. Àgora Terrassa, formada per diferents comissions amb representació de tots els estaments ciutadans, va néixer per pensar noves maneres de veure i prioritzar les necessitats de la ciutat, amb nous processos de debat, reflexió i participació. Una nova manera d'acostar-se als problemes, crear aliances, sumar esforços i, en definitiva, enfortir la societat. I aquest dilluns també s'ha reunit la Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps. Ho ha fet per valorar les propostes aportades per les diferents entitats, sindicats i partits polítics que la formen. La Taula Ciutadana es va constituir el passat mes d'octubre amb l'objectiu d'analitzar la necessitat de gestionar el temps de forma diferent.
La missió és detectar quin és el ritme de Terrassa i arribar a un gran consens per introduir modificacions. De la reunió d'aquest dilluns, sota la presidència de la regidora Almudena Almagro, s'ha decidit donar de marge fins al 16 de febrer per continuar rebent propostes. Ara ja s'entenen una vintena. Un cop recollides, totes es vol apropar en el ple del mes de març un manifest com a acord de junta de portaveus. La reunió també ha abordat la qüestió dels usos del temps de les dones. La Fira d'Igualtat, que se celebrarà el 21 de març, seguirà el lema El temps i les dones, el mateix del Dia Internacional de les Dones. De la Terrassa Industrial, de principis del segle passat. Avui les esglésies de Sant Pere han estat l'escenari d'una trobada dels bisbes catalans per commemorar els 1.400 anys del Concili Egarenc. Després de la reunió, els bisbes han parlat amb l'alcalde Jordi Ballar. El desig que la Seu d'Ègara sigui reconeguda com a Patrimoni de la Humanitat ha estat present durant tota la trobada. El 13 de gener de l'any 615, les esglésies de Sant Pere, catedral del Bisbat d'Ègara, acollien una reunió de tots els bisbes de la Conferència Episcopal Tarraconense als catalans, un fet notable i de gran transcendència a l'època, que ha passat a la història local com el Concili Egarenc. Ara, 1.400 anys després, l'escena es repeteix amb matisos. Sant Pere ja no és catedral, ho és el Sant Esprit i d'un bisbat de Terrassa que té poc a veure amb el d'Ègara. Però el conjunt monumental de Sant Pere ha tornat a acollir, això sí, una trobada dels bisbes catalans, tots excepte el de Tortosa, que s'ha excusat. El bisbe de Terrassa va demanar a celebrar la primera part de la reunió a la ciutat justament per commemorar els 1.400 anys del Concili Egarenc. La segona part, amb participació de moltes més persones, es celebrarà a Tiana, al Maresme. Un cop acabada la reunió, els bisbes catalans han tingut una breu trobada amb l'alcalde Jordi Ballart. Als parlaments, tothom ha recordat l'efemèride de l'any 615 i ha expressat el desig que la Seu d'Ègara acabi sent reconeguda Patrimoni de la Humanitat. Aquí estan les arrels, aquí eren centres, sens dubte, centres culturals de primera categoria, que gràcies a aquests llocs es va poder conservar, després de totes les invasions bàrbares, es va poder conservar una cultura romana i una cultura greca, i es va poder conservar molts llibres, i aquí es va treballar molt perquè es pogués arribar a molta gent. No? Avui, doncs, viatgem a les nostres arrels històriques i identitàries. Commemorem, com sabem, 1.400 aniversari del Concili d'Ègara. Trepitgem, i ens ho han dit, que inclús algun lloc era d'aquell temps, trepitgem terra de l'antiga diòcesi d'Ègara, creada l'any 450 en el si de la província eclesiàstica tarragonense. En donen testimoni aquestes tres grans i bellíssimes esglésies de Santa Maria, Sant Pere i Sant Miquel. Gràcies a molts anys d'excavacions arqueològiques, gràcies a molts esforços de les administracions, del bisbat també, d'estudis historiogràfics, d'intervencions arquitectòniques, aquest recinte ha anat recuperant en els últims anys el seu esplendor i sobretot doncs, ha recuperat el significat i la funció de les pedres i dels espais que configuraven aquesta antiga seu episcopal. Abans de la sessió de treball, els bisbes catalans han fet una pregària a Santa Maria i han visitat la Seu d'Ègara. Els 1.400 anys del Concili Egarenc continuaran amb diversos actes fins al dia de Sant Pere. Abans parlava de participació ciutadana i si la participació és un dels eixos actuals del municipalisme, la innovació com a pol d'atracció econòmica és l'altra. Avui Terrassa ha acollit la segona trobada catalana de ciutats innovadores. L'any passat la reunió es va fer a Barcelona i aquest any la ciutat anfitriona ha estat la nostra ciutat, on la universitat juga un paper molt important. La Masia Freixa ha acollit aquest dimarts la segona trobada de la xarxa catalana de ciutats innovadores que ha comptat amb 18 participants. Després que Barcelona ho fos l'any passat, Terrassa s'ha convertit aquest any en anfitriona d'aquest espai col·laboratiu que pretén compartir les experiències en innovació de les diferents localitats representades. Després de donar la benvinguda als presents, el tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, ha exposat com el model de promoció econòmica de la ciutat fa anys que està vinculat a la innovació per generar riquesa, però sobretot ocupació. Si fa més de 100 anys teníem l'esperança en una estació de tren on arribaven trens amb mercaderies i a l'entorn d'aquella estació es creava indústria, es creava comerç, es creaven sinergies locals i extralocals,
El que estem fent ara és aquesta nova estació de tren des de la innovació, des de totes aquestes plataformes, perquè l'entorn d'això, doncs, la indústria es regeneri i també siguem un pol d'atracció. La directora del Servei d'Innovació, Recerca i Desenvolupament de l'Ajuntament de Terrassa i també directora del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, Esther López, ha explicat el procés seguit a la ciutat, iniciat l'any 2007 amb el Pla de la Innovació i que ha donat com a resultat projectes fonamentals com Orbital 40 i la plataforma d'agents públics i privats per la integració del sistema d'innovació de Terrassa. D'on surt el coneixement de la universitat? No? On s'aposta la investigació del centre de tecnològic? On hi ha la matèria administrativa, la matèria local, que pot ser un punt de trobada, l'administració local, en aquest cas l'Ajuntament. No? Aquesta és la base d'Orbital 40 i és la base que s'extén a altres plataformes i altres maneres d'actuar pel que fa a la innovació. Segons els responsables municipals, el principal valor estratègic de l'experiència terrassenca en innovació ha estat la identificació de tots els agents, la seva integració en un mateix procés i l'establiment de vies de diàleg constant. Canviant de tema, Convergència i Unió presentarà en el ple d'aquest dijous una proposta de resolució per crear un nou sistema participatiu per als treballadors municipals, tal com funciona la Generalitat de Catalunya. En resposta a aquesta proposta, l'equip de govern ha recordat que ja fa anys que disposa d'espais col·laboratius en relació al funcionament de l'administració. L'Ajuntament de Terrassa ja fa anys que disposa d'espais col·laboratius interns per millorar el funcionament de l'administració. Aquesta és la resposta de l'equip de govern a la proposta del grup municipal de Convergència i Unió de crear un nou sistema participatiu per als treballadors municipals, tal com funciona la Generalitat de Catalunya. La coalició nacionalista portarà aquest tema al ple de dijous per al seu debat. Segons el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, aquesta és una pràctica habitual que forma part de la dinàmica de treball en grup del personal del consistori per coordinar actuacions i compartir informació i coneixements. En aquest sentit, Alfredo Vega destaca l'eina d'intercanvi de coneixement i informació UTING, un espai col·laboratiu digital en xarxa que funciona des del maig de 2010. També ha fet referència a la formació permanent dels treballadors municipals amb l'objectiu d'adaptar l'administració a les noves necessitats socials i estar oberts al diàleg amb la ciutadania. La patronal de la petita i mitjana empresa, la PIMEC, ha fet avui balanç del que va ser el 2014, un pèl millor que no pas els anteriors anys, segons els seus responsables. Però repassant les xifres d'aturats i expedients de regulació, la PIMEC ho té clar. La reforma laboral no fomenta la contractació. El 2014 ha estat millor que els anteriors, però no hem de baixar la guàrdia. Aquesta idea sintetitza el balanç de l'exercici que ha fet aquest matí la delegació de la comarca de la patronal PIMEC. Les dades aportades diuen que la taxa d'atur al Vallès Occidental se situa en un 15,8%, per sobre de la mitjana catalana, que és d'un 14. Dels 78.000 aturats i aturades de la comarca, el 41% no rep cap prestació. El nombre d'expedients de regulació d'ocupació ha caigut un 30% respecte al 2013 i dels més de 70.000 contractes creats a la comarca, el 86% eren a temps parcial i només un 14% indefinits. Per aquests motius, els representants dels autònoms i petits i mitjans empresaris creuen que el consum no millorarà fins que totes aquestes persones tinguin uns ingressos estables. L'altra conclusió que es pot extreure, diuen, és que la reforma laboral no fomenta la contractació. Fins que no tinguem un fons que atengui el cost de les indemnitzacions, difícilment els empresaris contractaran de manera indefinida. Jo sempre poso un exemple. Si els matrimonis avui dia no es fan per tota la vida, perquè això la gent ja ho hem entès, doncs com volen que ara ens casem amb un operari o amb un empleat. Com a dada positiva, entre 2013 i 2014, la creació d'empreses i el nombre d'autònoms ha crescut un 2,4%, situant-se al total en 24.655 i 58.000, respectivament. Perquè el 2015 segueixi la tendència de millora de la creació d'ocupació, PIMEC té algunes idees, com la implementació d'un segell distintiu que identifica
identifiqui tots els productes fabricats a Catalunya i que compleixin uns estàndards de qualitat. El projecte s'anomena Ben Fet i vol visualitzar internacionalment aquests articles. Del proper exercici preocupa el perill de deflació i que es continuï estimulant l'economia perquè flueixi el crèdit i s'incrementin les inversions. L'empresa Roche renovarà la cadena d'automatització dels laboratoris CapLab. Amb aquesta renovació, CapLab podrà produir més i ser més eficient, arribant als 3.500 pacients diaris. L'empresa Roche Diagnostics renovarà la cadena d'automatització del laboratori CapLab de Viladecavalls amb aparells d'última generació. Amb aquesta renovació, CatLab podrà incrementar la capacitat de producció i l'eficiència dels laboratoris amb una gestió de 3.500 pacients diaris. Les dues empreses van signar fa just un any un acord de col·laboració basat en la confiança i reconeixement mutu per desenvolupar projectes a mitjà i llarg termini que garanteixin l'actualització tecnològica d'un laboratori de referència com CatLab. De fet, però, la relació entre totes dues ve de lluny, ja que Roche va proveir la cadena d'automatització que ara s'actualitza. CatLab és un laboratori de gran volum d'activitat i això comporta que el proveïdor amb el qual establim col·laboracions estratègiques ha de tenir l'última tecnologia i que ens permeti informar els resultats del laboratori d'una manera eficient. El fet de que actualment CatLab sigui el laboratori més acreditat d'Espanya per la ISO 15189 facilita la col·laboració estratègica amb una empresa internacional puntera com Roche Diagnostics. La visió és el pacient, la visió és el que fem, i per això ens cal un lloc on això s'entengui de la mateixa manera, i CatLab és un d'aquests llocs, però que a la vegada tingui la capacitat tecnològica i la visió de gestió per poder-ho fer d'una manera adequada. El laboratori és una cosa que si no es fa bé pot ser un problema i pot ser un cost. Si es fa bé, és un dels grans centres de benefici que pot tenir un sistema hospitalari. CatLab compta avui amb 4 laboratoris, al central de Viladecavalls, a la Mutu de Terrassa, a l'Hospital de Terrassa i a l'Hospital Sant Joan de Martorell. L'empresa no descarta que s'incorpori algun altre centre sanitari a curt o mitjà termini. Tres dotacions dels bombers de Terrassa han intervingut aquest dilluns en una nau abandonada del carrer Valdrich. A 8:15 del vespre s'ha produït el despreniment de part de la teulada de l'edifici, que està ubicat en els números 275, 279 i 281 d'aquesta via al barri del segle XX. Tot i que no ha provocat cap ferit, la caiguda de part de la coberta de la nau ha afectat també la propietat del número 33 del carrer Navas de Tolosa. De nou, sense danys personals. Policia Municipal, Mossos d'Esquadra i tres dotacions de bombers, entre elles, amb la intervenció necessària del camió Scala, han tallat el carrer fins que tècnics de l'Ajuntament han certificat que no hi havia danys estructurals a l'edifici i que no hi havia perill de nous despreniments. Avui als esports, Joan Gutiérrez ens parla d'hoquei sala, futbol, bàsquet, handbol i canicross. Fins ara. Bona nit. Diumenge, l'Atlètic aixecava el títol de campió de Catalunya d'hoquei sala i tot sembla indicar que en categoria femenina el trofeu es quedarà també a Terrassa. Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa encapçalen la classificació d'aquest campionat que acabarà diumenge a Can Sales amb la disputa de la final. Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa, tots tres amb 6 punts, encapçalen la classificació al campionat de Catalunya femení d'hoquei sala que ha començat aquest passat cap de setmana a Terrassa. Després de disputar-se les dues primeres jornades, on s'han jugat un total de 4 partits, els tres equips agarencs sumen 3 victòries i una derrota. La diferència de gols, doncs, pot ser decisiva per ocupar el primer lloc i tenir així un millor creuament a les semifinals. L'Atlètic primer ha començat el campionat amb derrota, en perdre per 3-2 amb el Club Deportiu Terrassa. Després, les d'Oriol Fèlix han sumat 3 victòries consecutives davant de la Gara per 6-2, contra el Júnior per 5-4 i enfront al Castelldefels per 8-1. Les del Pla del Bonaire, segones, han derrotat la Gara 35-2-1, el Futbol Club Barcelona per 9-1 i el Terrassa per 6-5. Finalment, el quadre de les Pedritxes, tercer, a més de vèncer l'Atlètic en el primer partit, ha superat el Barça per 3-2 i la Gara 35-4-0. Amb 4 punts i ocupant l'última plaça de semifinals, està el vigent campió del torneig, el Júnior, que suma 2 victòries i 2 derrotes. La Gara 35 també en té 4, però té un balanç negatiu en el gol a Baraj,
Un hàndicap, doncs, per entrar en unes semifinals on ja no tenen opció ni Barça amb 2 punts ni Castelldefels amb 0. El proper dissabte jugaran els 2 últims partits del campionat. La final serà diumenge a 1 de la tarda a Can Sales. Una hora abans es disputarà el partit pel 3er i 4er lloc. I en futbol, l'inici de la segona volta pels equips agadencs que militen a la segona catalana no ha estat del tot positiva. El millor resultat el va obtenir la penya Sant Pedro, que recupera el 2er lloc després de golejar 2-6 al Caldes de Montbui. El conjunt de Bonaire torna a ocupar plaça de promoció de 100 a 5 punts del líder, el Tona, ja que va aprofitar l'ensopegada al Sant Cristóbal al camp del Cardedeu. Els de Quique Castro no van fer un bon partit i van acabar perdent per 1-0. Els del Vallès Oriental van ser superiors i podien haver aconseguit un marcador molt més contundent davant d'un rival que va oferir un joc molt pobre. L'únic gol del partit va arribar en el minut 18, obra de Carreño, tot i que els parroquials van tenir opcions d'esgarrapar un punt. Néstor al primer temps i Toni Corral en el segon van estavellar la pilota al travesser. El Sant Cristóbal cau a la 6a posició, però té els mateixos 33 punts que el qual i el 5er classificat, el Sallent i el Gironella. El Sant Lorenzo, per la seva banda, va empatar a 2 amb el 3er, el Castellà, i ocupa la 13a posició. La verdad es que han dominado todo el partido, sobre todo muy al principio, que la verdad es que han salido más metidos que nosotros y combinaban mejor, tenían más ocasiones. Y bueno, a raíz del gol, nosotros hemos tenido unos minutos que parecía que podíamos empatar con el larguero que ha dado Néstor. Pero bueno, ha sido un espejismo, pero la primera parte también han acabado ellos con ocasiones para haber marcado el segundo. La segunda parte, pues, nos han dominado y han tenido ocasiones para sentenciar el partido. Una victòria i 2 derrotes és el balanç dels equips terrassencs de la primera catalana de bàsquet quan tot just acaba d'iniciar la segona volta de la competició. L'únic triomf va ser pel Sant Pere, que va derrotar la Salle per 63-46. Esfèric i Club Natació Terrassa, en canvi, van perdre. El conjunt que dirigeix, Eduard Villar, no va poder amb el que la feia a casa, amb qui va caure per 59-66, i ja suma 4 derrotes consecutives, les 2 últimes al pavelló de la Sagrada Família. L'Esfèric va oferir una bona imatge en els 3 primers quarts, però en el darrer els visitants van estar més encertats en atac i es van acabar emportant la victòria. La derrota impedeix als de Villar sortir dels jocs de descens directe. La natació, per la seva banda, va tornar a perdre en els últims segons, aquest cop a la pista del Nou Badia per 59-58. El conjunt de Jordi Associats és 7er, mentre que el Sant Pere és 6er, a només un triomf de la zona de promoció d'ascens. I a la Copa Catalunya Femenina, nova derrota per la Joventut Esportiva Terrassa, aquest cop a casa i davant dels Sant Fruitós, un rival directe en la lluita per la permanència. El conjunt de Jordi Segura va acabar perdent per 61-70 i a falta de 2 jornades per acabar la primera fase ocupa la 8a posició. Un mal inici de partit de les agarenques, poc encertades en atac, les va acabar condemnant davant d'un Sant Fruitós que va dur en tot moment la iniciativa en el marcador. La diferència sempre va estar al voltant dels 10 punts i només en l'últim quart la JET va aconseguir posar-se per davant però sense aconseguir la regularitat necessària per emportar-se el triomf. Tampoc va ser una bona jornada pels equips agarencs de la primera catalana que afrontaven l'últim partit de la primera volta. La natació va caure a la pista del C7 de Girona per 68-55 i la JET ve davant del Safa Claró per 51-72. Millors notícies ens arriben de l'handbol. El Terrassa va sumar diumenge la 7a victòria a la Lliga. Va ser davant del Palau Tordera B, aquí que ocupa llocs de descens per 30-24. El conjunt de Xavi Font va oferir un bon rendiment en atac, tot i que li va costar entrar en el partit. Els visitants en cap moment van llençar la tovallola i les diferències al primer temps en cap moment van superar els 2 gols. Va ser a la segona meitat quan la millora defensiva de l'handbol Terrassa i les seves ràpides transicions ofensives van permetre marxar en el marcador i acabar imposant-se per 6 gols de diferència.
Els agarencs són setens amb 16 punts. Diumenge, en el darrer partit de la primera volta, visitaran el líder, el Canovelles, tota una prova de foc a les seves aspiracions d'ascens. I parlem de com va anar la segona edició de la Canicross Terrassa. Daniel Artero es va imposar en aquesta modalitat esportiva en què gossos i esportistes formen equip i corren junts. Prop de 100 corredors han participat en aquesta competició celebrada diumenge a Can Bogunyà. Terrassa ha acollit novament un campionat de la Lliga Catalana de Canicross, una modalitat esportiva en què gossos i esportistes formen equip i corren junts. Prop de 100 corredors han participat en aquesta competició amb un canvi important respecte a l'any passat, i és que s'ha modificat totalment el recorregut. La zona de Can Bonvilà, on es va produir l'edició anterior, està totalment devastada a causa de les fortes ventades del mes de desembre, i aquest any l'itinerari ha recorregut Can Bogunyà. Daniel Artero ha estat el més ràpid en completar els més de 8 quilòmetres, aturat el cronòmetre en 29 minuts i 42 segons. Són recorreguts molt, molt diferents. El de l'any passat va ser un recorregut molt més pla, amb zones molt boscoses, amb molta, bueno, amb molta humitat, i era molt diferent. La distància sí que era la mateixa, però no tenia pràcticament desnivell. Aquí aquest any tenim bastant desnivell, és més dur, bastant més dur, perquè tenim 300 metres de desnivell positiu. La jornada també ha donat protagonisme als que han preferit les dues rodes amb el bikejoring, una altra modalitat que es practica amb gos i bicicleta. El guanyador d'aquesta prova, en què hi ha participat una vintena de persones, ha estat Víctor Carrasco. De cara a l'any que ve, els organitzadors valoraran, un cop analitzat el terreny després de la neteja dels camins de Can Bonvilà, si es recupera el recorregut original o repeteix a Can Bogunyà. No està gens malament, Laura, la participació en aquesta Canicross, que tot i el canvi d'escenari, passant de Can Bonvilà pels destres que va haver-hi amb el tema de les ventades, va haver-hi una molt bona participació, el temps, tot i el vent, va acompanyar, i esperem l'any que ve que també hi hagi una molt bona participació aquí a Terrassa. Esperem que sí, que sí sigui. Molt bé. Gràcies, Joan. Vinga, més coses demà. Molt bé. Que vagi bé. Nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que aquesta nit el nostre company Enric Carreras, al programa Vallès, entrevista a l'alcaldessa socialista de Palau-Solità i Plegamans, Teresa Pedrós. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció un dia més i tornem demà. Que vagi molt bé.